mèrit en el nostre país. Dit això, agraïment al PEC en general, a tot l'equip, en especial a l'amic Jordi Serrano, el rector, i un matís, només per aclarir les qüestions, si hi ha algun expert veritablement en la matèria, clarificar que jo d'expert en xarxes socials no en tinc res, en resistències sí, puc arribar a considerar un expert per la meva trajectòria vital, diguéssim, tant en l'àmbit professional, treballar 15 anys en un diari com El Punt, els hi ben asseguro que fa forja resistència, forja un resistent, però també en la meva, en el meu treball sobre la llengua, en la defensa del català i en moltíssimes altres activitats de la societat civil en què he participat, que no repassarem. Bé, es pot dir que tinc una trajectòria de resistència bastant considerable. Ara en xarxes socials no sóc un expert, em quedo en usuari. El que sí que com a usuari que intenta utilitzar la xarxa en aquest combat d'idees que està en aquests moments sobre la taula en el nostre país, diguem-li moviment del 15M, diguem-li d'altres maneres, sí tinc algunes quatre idees preconcebudes que són les que intentaré compartir amb tots vostès i després, si hi ha un posterior debat, doncs podem ampliar. Aquestes quatre idees, d'entrada, n'hi ha una que no té a veure amb la qüestió que ens ocupa aquesta tarda, és més amb el marc genèric de la UPEC d'enguany, que resistències, no hi entraré, però no m'hi puc estar, d'exposar-ho, perquè en altres edicions de l'UPEC sí que hi he estat en debats al respecte, i és el fet de que l'UPEC hagi de fer una edició intitulada Resistències, 7 anys després de govern d'esquerres a Catalunya i 8 anys després de govern socialista a Espanya, no? Al conjunt de l'Estat. És paradigmàtic, si més no, és paradigmàtic i no és el fora de la qüestió, es tractarà, suposo, en altres aspectes i en altres edicions, ja dic, ja s'intuïa el que passaria en aquests moments, però crec que un dels debats principals pels quals podem utilitzar les xarxes socials, i seria molt profitós, és doncs, analitzar per què ens trobem en la situació, en el gir cap a la dreta tan espectacular en què està el nostre país, tant a Catalunya com a la resta de l'Estat, dic després de 7 anys de govern d'esquerres a Catalunya i 8 anys de govern socialista a l'Estat, i no tot ho explica la crisi econòmica. No tot ho explica la crisi econòmica. Però anem al que ens ocupa, que és si la xarxa és una nova via de resistència. Abans de respondre aquesta pregunta, jo una qüestió molt important. Les xarxes socials són un fenomen social, són un fenomen, sense cap mena de dubte, i per tant no es poden menysprear de cap de les maneres. Sobretot des del punt de vista de l'anàlisi sociològic i des del punt de vista de l'anàlisi polític. Són un fenomen de la nostra era i per tant no es poden menysprear. Per què són un fenomen? Home, doncs d'entrada perquè és un fenomen comunicatiu d'amplíssim espectre, la quantitat de piulades que es fan cada dia doncs, a tot el món són espectaculars, piulades són els twitters, per tant són un fenomen comunicatiu d'ampli espectre que incideix molt directament sobre la ciutadania, la ciutadania es converteix en protagonista d'això. Encara que estigui preparant la seva intervenció, ja ha fet un avançament, m'ha passat una mica per davant l'Antoni en el seu article d'avui del periòdico, que he llegit molt, molt atentament, perquè així m'ha donat pistes també una mica de per on aniria. El ciutadà és protagonista, és constructor de la transformació social i per tant aquest és un fenomen que incideix sobre la ciutadania i sobre la construcció d'una reflexió col·lectiva. Menysprear això seria estúpid. I per tant, si incideix sobre la realitat sociològica, hem de concloure que també és un instrument que modifica aquesta realitat sociològica. Cap a on? Aquest és un altre debat. Però és obvi que incideix sobre la societat i que modifica els seus comportaments. D'altra banda, s'ha de tenir en compte, no es pot menysprear, entre altres coses, perquè moltes vegades tot allò, i com veureu, al llarg de la meva exposició faré alguns exemples, tot allò que ens sembla molt modern, pot ser molt modern en les eines, però no tant
en la teoria, no? En sociologia, el paper de les xarxes socials, com a concepte molt anterior al Facebook i companyia, doncs està més que estudiat i és importantíssim. S'ha de tenir molt en compte. Les xarxes socials sempre han estat molt importants en la formulació de projectes polítics i també en la formulació de resistències de caire civil. Vull posar un exemple que és una contraposició una mica estranya respecte a la modernitat de les xarxes socials, del Twitter i del Facebook, però vull posar un exemple claríssim que jo tinc molt present, que són les Falles de València. Les Falles de València són una veritable xarxa social, una xarxa social local, localitzada, no global, com pot ser el Twitter o el Facebook, però tot el tinglado que formen les Falles de València són una xarxa social importantíssima i vital per a qualsevol projecte polític i civil que es vulgui implantar al País Valencià. Des del meu punt de vista, el gran error que van cometre en el seu dia les esquerres al País Valencià va ser menysprear, probablement perquè van mirar aquest fenomen de les Falles per damunt de l'ombro i una mica com vinculat a la caspositat del règim franquista, el van obviar i el van menysprear. Era una xarxa social de tal magnitud que després s'ha vist com han pagat les esquerres al País Valencià aquest fet, i crec que en l'àmbit global les esquerres no haurien de cometre el mateix error que han comès les esquerres valencianes, que fruit de tot això han deixat en mans de la dreta l'instrument més important segurament que el País Valencià de comunicació social, que és el món de les Falles. Anem ja al tema en qüestió que ens ocupa aquesta tarda. És una nova via de resistència la xarxa social, aquestes xarxes socials, Twitter, Facebook, companyia? Jo crec que sí, per suposat, però amb un matís: sempre i quan sapiguem que les xarxes socials són un instrument i no de cap manera el fi en ell mateix, no? Si tenim les idees clares, òbviament que és una via de resistència. Són una via de resistència, però compte, no és una nova forma de resistència, sinó una nova via de resistència. S'ha de diferenciar, perquè què són formes de resistència? Les formes de resistència poden anar, no els explicaré, des de l'aixecament armat contra la dictadura, o sigui, l'aixecament armat és una forma de resistència, la desobediència civil, les marxes de Gandhi, el moviment de la no violència, etc, etc. Si volem, fins i tot aquella famosa plantada sexual de les dones liderades per Lisístrata contra les guerres atenienses, no? quan van decidir que no farien més favors sexuals als seus homes fins que s'acabessin les guerres, això també és una forma de resistència. Per cert, Aristòfanes, que era molt burlesc al plantejar aquesta obra, ja feia una introducció del pacifisme i dels mètodes pacifistes 400 anys abans de Crist. Vull dir que a vegades aquests moviments que ens semblen tan moderns com el pacifisme els podem buscar molt enrere. Per tant, noves formes de resistència? No. Formes de resistència n'hi ha hagut tota la vida, s'han anat desenvolupant. Twitter i Facebook és una via de resistència. D'altra banda, com tots els mitjans de comunicació, és molt important, si ho volem utilitzar en el sentit que ens ocupa avui, en el sentit de la resistència civil contra aquesta dictadura del mercat i aquesta dretanització social que ens ocupa, el principal és conèixer les seves claus per utilitzar-lo com a instrument en aquest sentit. I sobretot saber molt bé que les xarxes socials no són neutres ni tenen un caràcter escèptic. Les xarxes socials tenen la seva cara i la seva creu. I no podem oblidar que això tampoc és nou, perquè molts mètodes de propaganda que han utilitzat moviments revolucionaris molt importants durant les últimes dècades, molts d'aquests mètodes de propaganda tenien els seus orígens en el moviment nazi, que els van saber perfectament, van ser precursors i els van saber desenvolupar de forma molt considerable. Per tant, un mètode de propaganda o un mètode de comunicació no és neutre, té cares i té creus, i s'ha de saber utilitzar molt bé en la direcció correcta, que és la que volem utilitzar. Un altre punt bastant important, el sentit del passat.
crec que és molt important, perquè si no la modernitat ens acaba fent perdre els sentits. Res comença ni acaba en Facebook. Estem, és veritat que s'obre una altra dimensió amb les xarxes socials, amb Facebook i en Twitter, però res comença ni acaba amb Facebook o Twitter. El primer que hem de recordar, i no s'ha d'oblidar, és que abans de Facebook ja hi havia revolucions. El món àrab, abans de Facebook, hi havia revolucions. Que no sembli que les revolucions han arribat al món àrab amb el Facebook i el Twitter. Fins i tot, malauradament, això passa sovint, molts dels règims que estan caient en aquests moments com a conseqüència de les revoltes àrabs, després me n'ocuparé si són conseqüència de Facebook o no, però molts dels règims que estan caient ara com a conseqüència de les revoltes són fruits de revolucions anteriors que després han derivat, dic malauradament, en règims dictatorials, però que en el seu origen eren revolucions, revolucions anticolonials, revolucions antiimperialistes, revolucions fins i tot de caire social. Per tant, fins i tot en el món àrab, abans de Facebook i Twitter hi havia revolucions. Segon, molt important, un activista es defineix per les seves causes. Quan ens trobem davant d'un activista, si volem saber qui és, li hem de preguntar per quina causa defensa, no per les seves eines de comunicació. No és més demòcrata ni és més d'esquerres qui més fa servir el Twitter. Això que quedi clar, perquè últimament hi ha com una allau que provoca una sensació que si no estàs al Twitter no ets demòcrata i no ets d'esquerres, o no estàs contribuint a la gran revolució. Un altre concepte, que Facebook i Twitter no porten la democràcia enlloc, des del meu punt de vista. Tot, òbviament, estic fent, perquè m'adono que estic fent algunes formulacions en forma asseverativa, sempre, òbviament, des del meu punt de vista. Facebook i Twitter no porten la democràcia enlloc, només aporten un model de comunicació innovador, molt potent, això sí, cal tenir molt en compte, però no crec que portin la democràcia enlloc. I en aquest sentit, sobre les eines en si, correm el risc de confondre el contingut del missatge amb el mitjà. Jo ja sé, a la Facultat de Periodisme, a l'assignatura de Comunicació de Masses, vaig tenir bons professors...